podem dir que tota aquesta planta és il·legal, perquè, i això ja ho han dit els tribunals, està construïda d'una manera que, que no s'adequa al permís d'obres que li va donar l'Ajuntament de Vinaròs, el permís d'instal·lació, per tant, doncs està mal construïda. Podria ser, no és impensable, que algun dia l'Ajuntament de Vinaròs tingui que desmantellar-la i pagar-ho entre tots. Per tant, estem en una sèrie d'il·legalitats que no fa més que nosaltres demanem que es desmantelli, que no ens facin pagar aquest deute i, a més, que d'alguna manera se responsabilitza l'empresa del mal que ens ha fet els ciutadans. Pensem també que és un deute il·legítim perquè causa tot aquest malestar, tot aquest impacte ambiental a la població i al territori. Davant d'aquesta impunitat de l'empresa Escal UGS participada per ACS, estem aquí també per donar el nostre suport a la lluita local que porta molts anys alçant la veu i també per dir que no pensem pagar el seu deute, que no volem que se silenciï aquesta lluita i aquesta reivindicació perquè sembla que passa el temps i ens n'oblidem, però cada any amb les ordres de peatges del sistema gasístic ens aniran endosant aquest deute que amb els interessos i les diferents quantitats que se li van sumant es calcula que serà més dels 4.700 milions d'euros. I també volem ampliar l'àmbit d'acusació, ja que el Castor afecta les terres del Sénia, però afecta molt més enllà. Afecta el nivell català, a nivell de l'estat espanyol i també a les poblacions dels països del nord i del sud global. Estem promovent una demanda col·lectiva de tota la gent del territori per danys morals. Animem a tota la gent a que s'adherisca a Placa, perquè com més serem, més possibilitats tenim de que sigui condemnada l'empresa i també, ojalà, tant de bo, pues l'administració responsable d'haver donat aquests permisos d'una manera tan equivocada, serien pues, qui haurien de pagar a la gent, no només pel benefici econòmic que suposaria, sinó també com una part més d'aquesta lluita. Volem exigir control ciutadà. Volem exigir responsabilitats i negligències, en el cas del projecte Castor, a les terres del Sénia i demanar el desmantellament de la plataforma. Volem denunciar, en definitiva, el que implica una vulneració dels drets humans i reclamar l'exercici de sobirania popular. Un proyecto financiado por las arcas del Estado.